Bona tarda de juliol, bona tarda d'estiu i bona tarda de calor. Gràcies novament per reunir-nos aquí un dilluns més a la plaça del Vi i gràcies per donar aquesta nova mostra de suport. Avui especialment mostra de suport perquè avui estem parlant de dos casos en els quals es veu que i es nota i es trasllada que la repressió de l'estat espanyol és la mateixa ara que abans. Comencem pel que tenim més proper, i és que aquest dimecres la justícia espanyola demanarà anys de presó a en Pau Sánchez, jove llagostarenc que el dia de les sentències, un dels dies de les sentències un dels dies de les protestes, de la sentència del procés, estava passejant per Girona i la policia espanyola necessitava algú per poder acusar i seguir transmetent que ells són el poder, que ells són la força i que qualsevol protesta al carrer serà penalitzada. I és precisament el que estan intentant fer no només en Pau, sinó amb molts altres joves, també de la ciutat de Girona, però també de tot el país. És per això que ens mantenim ferms i amb més suport que mai som conscients que al judici també hi serem i també donarem aquest suport a en Pau. Serà aquest dimecres a 2:15 del matí a l'Audiència de Girona. És per això que també us volem convidar a demanar-vos que aquest dimecres, a més en ple estiu, a més amb aquesta calor, pugueu ser-hi per donar suport també a l'entrada en aquest judici injust a en Pau. Hem convidat a la Carla, que molt bé coneixeu, perquè és membre i portaveu del grup de suport d'en Pau, malgrat que ella també té les seves causes. Avui és aquí per parlar com a membre d'aquest grup de suport a en Pau Sánchez. Carla, sisplau. Bon vespre a tothom i una vegada més gràcies a tots i a totes per ser aquí. Dimecres 6 de juliol es celebra finalment el judici contra en Pau Sánchez, acusat de participar en les protestes contra la sentència del Tribunal Suprem que va condemnar injustament a més de 100 anys a líders polítics i socials del nostre país. En el nostre company Pau, la Fiscalia li sol·licita la desproporcionada pena de 6 anys i 6 mesos de presó, per delictes d'atemptat a l'autoritat, desordres públics i lesions. Els fets pels quals s'acusa aquest veí de Girona es remunten a la jornada de vaga general del 18 d'octubre del 2019, en què la ciutat de Girona va viure una vegada més unes mobilitzacions sense precedents per exigir l'exercici del dret a l'autodeterminació i la llibertat dels condemnats. Una mobilització que va ser en tot moment pacífica fins que el cos de la Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra van decidir carregar sense cap tipus de justificació, amb l'objectiu de dispersar els ciutadans que de manera legítima exercien el seu dret de protesta. En aquest context de càrregues i aldarulls, en Pau Sánchez, quan es disposava a marxar cap al seu domicili, travessant la passera de Fontejau, uns agents de Mossos d'Esquadra que la custodiaven el van obligar a tirar-se a terra i el van començar a colpejar. Un cop el van escorcollar i que van veure que no tenien cap motiu per incriminar-lo, li van comunicar que es dirigís en direcció a un cordó de Policia Nacional amb les mans en l'aire. Va ser en aquell moment, quan s'hi acostava, que agents de la Policia Nacional se li van abraonar i el van començar a colpejar de manera salvatge, tot exclamant que els havia llançat una pedra. En Pau, que durant la detenció li van trencar les ulleres i les va perdre, va ser emmanillat i conduït a la comissaria de la Policia Nacional mentre l'amenaçaven i el vexaven. Un cop a comissaria, el van obligar a posar-se de genolls contra la paret, ignorant les seves peticions d'anar al metge. El dia següent el van posar en disposició judicial i de manera crítica i motivada, creient-se falsament el relat de la Policia Nacional, la jutgessa d'instrucció 2 el va enviar a presó preventiva. Afortunadament, la mobilització i solidaritat ciutadana van aconseguir que el nostre company sortís de presó preventiva un mes després. Ara bé, el muntatge policial i judicial ha seguit el seu camí, amb una fiscalia que amb total conveniència amb la Policia Nacional Espanyola ha donat veracitat a un relat inventat, acusant en Pau a quasi bé 7 anys de presó. Som conscients que es tracta d'una petició desproporcionada que respon a l'estratègia de la por que intenten infondre els aparells de l'Estat contra totes aquelles persones que lluiten contra la repressió i el dret a l'autodeterminació. I és que mentre el govern més progressista de la història d'Espanya s'omple la boca de diàleg i de taules de negociacions, continua fent servir la Fiscalia en la seva estratègia repressiva. En Pau, igual que les centenars de companyes que s'enfronten arreu del Principat a processos penals, no està sol. I per això, per demostrar-ho,
L'hem d'acompanyar a jutjats per exigir amb ell la seva absolució, així com la de tots els represaliats, perquè si ens toquen a una, responem totes. Visca la terra. Aprofitar també per recordar que el judici d'en Robert va ser ja fa un mes, en Robert imputat pels mateixos delictes i pel mateix dia, i animar tothom que segueixi les xarxes socials perquè d'aquí poc esperem que surti la sentència i hi haurà convocatòries en qualsevol dels casos. Moltes gràcies. Doncs per transmetre que aquesta repressió de l'estat espanyol és gairebé la mateixa que fa 30 anys, avui també hem volgut demanar que ens acompanyin i que ens puguin parlar de la seva experiència dues persones implicades en l'operació Garzón, aquella operació que l'any 1992 i que es va allargar fins al judici del 95 va encausar i empresonar a diferents persones del moviment independentista català. És per això que tenim aquí Miquel Casals i en Carles Bonaventura, per tant gràcies també, perquè 30 anys després podeu fer memòria del que vau viure aquells anys a principis dels 90 per la mateixa repressió, per la mateixa causa. Bona tarda a tots. Bé, jo en principi no porto res preparat ni faré cap míting. Em limitaré una mica a parlar-vos de quina era la situació, del que va passar fa 30 anys, que 30 anys, com tots sabeu, és molt de temps. Fa 30 anys la societat era diferent i nosaltres també érem diferents. Jo era molt més jove i veia les coses molt diferents que ara. La realitat és que fa 30 anys el panorama polític i aquí a Girona, concretament, era molt diferent. La gent que érem independentistes o que ens manifestàvem com a tals érem molt minoritaris. Era una societat que estava espantada, no? Vull dir, parlar que eres independentista era una cosa que no estava ben vista. L'independentisme s'associava a terrorisme, violència i bàsicament la gent que manifestava aquestes idees era gent molt jove. Nosaltres en aquell moment teníem entre 20 i 25 anys i érem joves, no? Llavors, clar, la gent de 40-50 anys es podien comptar amb els dits a la mà la gent que acceptava aquesta mena d'idees. Llavors jo personalment, quan vaig tornar de la mili, allà vaig veure que, quan feia el servei militar, vaig veure que Espanya era una cosa molt diferent a Catalunya, en quant a manera de pensar, manera de fer, i l'idioma, evidentment, això ja ho sabia, però al estar un temps fora d'aquí em vaig donar compte que Espanya no era el meu país. I allà vaig conèixer gent del País Basc i coses que passen, no? Llavors ja sempre havia tingut aquestes idees, però se'm van refermar. I quan vaig arribar a Girona, vaig anar al local del PSAN. Em van dir que hi ha una gent que lluita per la independència, i recordo que vaig entrar a un local atrotinat que hi havia al carrer Santa Eugènia, que hi havia en Joan Daunis i en Miralles, i recordo que quan vaig entrar per aquella porta, en Daunis em va fer una cara d'il·lusió, perquè hi anava poca gent allà. Llavors em va dir, què, Bailet, tu què vols? Dic, home, jo soc independentista, però m'agradaria tenir arguments, perquè, clar, quan fas un dinar a casa o venen la gent, m'agradaria tenir arguments per poder defensar aquestes idees, no? I em va començar a donar lluites, que n'hi havia un piló molt gran de lluites i de veus a la terra i revistes que estaven allà pilonades, no? I me'ls vaig emportar cap a casa, vaig començar a llegir, vaig començar a conèixer els personatges rellevants del moviment i recordo que em vaig parlar amb el meu germà, després érem molt poca gent, però tots teníem una il·lusió i unes ganes de fer coses terrible, no? Ganes a part de parlar, de fer, que és el que jo ara veig que la gent parla molt i no fa res. Però nosaltres teníem ganes de fer. I llavors, clar, en aquell moment va coincidir, us estic parlant de l'any 1984,
que van detenir a Puigcerdà els fundadors de Terra Lliure, que eren en Jaume Fernández, ara no me'n recordo ja de qui hi havia, en Jaume Fernández i sé que, bueno, 3 o 4 més que ara no recordo. Va haver unes detencions, això, en Carles Sastre i la Montserrat Tarragó, els van detenir a Puigcerdà. I llavors, bueno, us dic què són aquests de Terra Lliure, diu, són uns que és comuneta catalana que lluiten per alliberar el país, no? Doncs és un moviment d'alliberament. Ostres, el detenim aquesta gent, doncs a partir d'això es va fundar una cosa que es deia el Moviment de Defensa de la Terra. El Moviment de Defensa de la Terra pretenia ser un moviment molt ampli que aplegués molta gent. Van començar a fer, es van fer les primeres manifestacions i a partir d'aquí va començar a entrar gent de la nostra edat, recordo un Quimtell amb moltes ganes de treballar, i a la nit ens anàvem a fer pintades, a fotre pintades de Mori Espanya, visca la terra, lemes contundents que a mi m'agradaven molt perquè volia dir que érem una gent que anàvem en sèrio i que això no era una broma i nosaltres estàvem, recordo en aquell moment, doncs com ens mirallàvem molt amb el País Basc. El País Basc eren els nostres herois, no? Veies que, ostres, volíem convertir Catalunya en un País Basc. Això, evidentment, tenia poc predicament, però nosaltres, la nostra estratègia, jo crec que passava bastant per aquí, no? Llavors vam entrar en un activisme, doncs ens reuníem al local, planificàvem coses, fèiem parades, anàvem a les festes majors a vendre material del Pesant, era una hiperactivitat, no va ser una cosa tranquil·la, va ser una cosa molt intensa. A la nit ens anàvem a cremar banderes espanyoles, fotíem pintades, vull dir, quasi cada dia, cada setmana fèiem alguna cosa i vam començar a fer manifestacions. Va arribar la de l'11 de setembre i va ser una manifestació que va marcar un abans i un després, perquè vam preparar còctels Molotov i recordo que la policia municipal anava obrint la manifestació i nosaltres havíem enviat un comunicat al Punt Diari dient que tot arreu on hi hagués banderes espanyoles que era una provocació i no ens fèiem responsables. Què vam fer? Doncs cremar, pedregar i xafar tot arreu on hi havia banderes espanyoles. La policia municipal anava obrint la manifestació, trucant en Quim Nadal, dient aquests tios estan xafant, però en Nadal es veu que no agafava el telèfon i era una cosa curiosa perquè semblàvem la marabunta, on anàvem passant, anàvem xafant-ho tot. I clar, això llavors al Punt Diari, l'endemà se'n va fer molta esmena i ens va fer una gran propaganda. Recordo que en Vallclara ens va fer uns articles dient que l'MDT era com un gra de pus, que això es havia d'aturar i, la qüestió és que la propera manifestació, si en aquesta érem 200 persones, a la propera érem 500 i tot el jovent de les comarques gironines, gran part, baixava a Girona i fèiem les manifestacions. Llavors nosaltres, a les nostres reunions, vam decidir també que a part de fer això, havíem de fer coses també per la llengua. Recordo que vam organitzar una marxa pel català. Dintre les nostres possibilitats molt modestes, perquè érem poca gent, amb molta il·lusió, amb un hiperactivisme, perquè això evidentment va ser breu, potser va durar un any, 2 anys, però va ser una cosa que jo diria que un èxit, perquè cada vegada érem més gent i semblava que fèiem forat i vam posar de moda, o sigui, dintre el jovent, un cert rebuig a la bandera espanyola. També recordo que anàvem a catalanitzar la Renfe i no anàvem allà, a la brava, si vèiem que estava en castellà, doncs amb un esprai ho tatxàvem, ho xafàvem, res d'enviar cartes i res, anàvem per feina i això tenia bastanta rellevància. Què va passar a partir? Llavors què passava? Que tot el dia ens passàvem cridant a l'Esperit Sant. Visca, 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 visca Terra Lliure. I Terra Lliure estava tancada, no hi era. Llavors alguns de nosaltres, jo concretament, vaig pensar, home, si no ho fa ningú, ho ha de fer algú. Llavors, ens vam dedicar a mantenir aquesta ficció que Terra Lliure existia i amb més voluntarisme que res més, anàvem i ho fèiem nosaltres. I hi havia accions que eren més que res propagandístiques per justificar tot això. Llavors, què va passar? Va passar que
van venir unes Olimpiades i, per altra banda, va passar una cosa que és crònica dintre l'independentisme. En lloc de treballar tots junts per un objectiu, doncs ja van sortir les històries ideològiques, que per mi són un càncer, perquè uns van començar, no, és que aquí hem de donar un contingut de classe, no? Vull dir, els altres, no, nosaltres volem enfocar-ho per un cantó patriòtic. Ens vam dividir. Tot allò que havia començat a créixer, evidentment, a un nivell molt primari, no? Que bàsicament era activisme, però aquest activisme va fer que molta gent es plantegés si era espanyol, si la bandera espanyola era la seva. Tot això, doncs, que havíem aconseguit certa notorietat, doncs ens vam acabar barallant entre nosaltres. Us sona això? A mi sí, perquè sembla que és una dinàmica perversa, no? Llavors, la qüestió és que al final ens vam acabar dividint entre els que eren partidaris de l'MDT-IPC i els de l'MDT-PSAN, no? I la cosa va començar a anar cap a la baixa. Llavors va haver-hi el tema de les Olimpiades, semblava que Barcelona havia de ser una seu olímpica, i què va passar llavors? Doncs que l'independentisme es va manifestar en contra d'això. La qüestió és que jo personalment, després de portar 2 anys d'un activisme molt fort, molt intens, què passa a la vida? Quan veus que no hi ha resultats, et desanimes. Dic, ara ens hem dividit, això cada cop som menys, i llavors jo mateix em vaig fer una pregunta a mi, vaig dir, tens 25 anys, tu, a la vida, si una cosa no funciona i no depèn de tu, doncs millor que et dediquis a altres coses. I jo personalment, mira, me'n vaig anar a Lleida. Vaig anar a Lleida a treballar de gent rural. En aquestes, que quan Barcelona és nomenada seu olímpica, resulta que hi havia un jutge que es deia Baltasar Garzón, i aquest desgraciat el primer que diu és, a veure, aquest home es veu que volia ser ministre, i com que volia ser ministre necessitava protagonisme. Llavors ell havia fet unes batudes a Galícia contra la droga amb el clan Nécora i tot això, i llavors diu, ¿en Cataluña qué hay? Diu, mira, y esto es de tierra libre. Ah, muy bien, pues venga, va, vamos a ver qué pasa con estos. I era una cosa que ja en aquell moment estava pràcticament extingit tot això. Vull dir, era una cosa que ja estava en estat catatònic. Doncs aquest senyor resulta que va començar a tirar d'arxius policials i concretament resulta que va començar, hi havia una gent que per aquí a Girona van fotre un petardo en un contenidor i els van enganxar. I llavors va començar a estirar. Jo en aquell moment, personalment, estava a Lleida, vaig venir aquí a Girona i, ostres, vaig veure això, després vaig veure una foto al diari d'unes pistoles, dic, hosti, aquestes pistoles les havia passat jo, i vaig pensar, saps què? Quel, millor que t'amaguis. I me'n vaig anar, li vaig dir a la meva mare, estaré un temps que no vindré per casa, i em vaig anar aquí a un pis que hi havia aquí al carrer del teatre d'un amic meu. Em vaig comprar uns quants llibres, unes quantes pel·lícules, aquell temps tot anava en vídeos, i em vaig preparar per passar una temporada sense anar a casa. Jo parlava amb una persona que parlava amb la meva mare i em va dir, i llavors vaig ja veure els diaris que començaven a detenir gent. I era una cosa que van començar amb 2, amb 3, amb 4, un dia em va venir a veure en Marcel Dalmau i diu, no passarà res. I jo dic, vaig pensar malament. Dic, si Marcel me diu això, és que això... Total, que la cosa es va anar allargant, i jo aquí amagat. Un dia sento, mira, ara han agafat en Marcel. El Punt Diari era com un fulletí, no? Cada setmana, cada dia veies que anaven agafant gent. I van agafat en Carles Bonaventura. Ostres. Llavors va passar una cosa molt curiosa. Doncs van venir les Olimpiades i van parar-ho. I jo em vaig trobar, llavors vaig pensar, bueno, ja s'ha acabat, sembla que s'ha acabat, amb les Olimpiades això no... ja en tenen prou. I en el meu cas em va venir a trobar el senador Ferrer, que és mort. I en Francesc Ferrer em va dir, Casals, ja ho saps que el sumari tot el dia parlen de tu i que t'agafaran, vull dir, és qüestió de temps, quan s'acabin les Olimpiades tu ets el proper. I llavors en Ferrer va fer una gestió. Vam anar aquí al govern civil
i vam anar al govern civil. El governador civil, que aquell temps era en Pere Navarro, no s'hi va voler posar i me va sortir en Carlos Novales, que era el secretari. I diu, no, esto ya está, la cosa se ha acabado. Diu, mira, però no hi ha una ordre de buscar i captura? No, diu, mira, parlarem amb el coronel de la Guàrdia Civil. Diu, no, aquí no hi ha nada. I jo vaig pensar, bueno, pues ja està. La qüestió és que es van fer les Olimpiades, va haver el concert aquest de la Devesa, que jo també hi vaig anar-hi, però esclar, vulguis o no, tenies una espasa de Damocles i pensaves, bueno, això tard o aviat té que passar alguna cosa, no? Llavors es va acabar les Olimpiades i hi havia, em sembla, 40 detinguts, 30 o 40, i molta gent que jo coneixia, i a mi no em deien res. I llavors, quan es van acabar les Olimpiades, un dia surto del cine, bueno, i la Guàrdia Civil, tot de cotxes de la Guàrdia Civil, em van apuntar allà, em van agafar i em van fotre dintre un cotxe i em van portar aquí al quartelillo. Llavors vaig estar aquí al quartel de la Guàrdia Civil i a la nit va venir un cotxe especial, em van pujar dintre, em van emmanillar i sentat així i emmanillat així. Vaig fer tot el viatge a Madrid amb aquella gent i res, no me'n recordo massa si voleu, no vaig tenir grans converses amb ells perquè tampoc en tenia ganes, estava espantat perquè, esclar, penses, ostres, i a més, el que més m'adolia, el que més mal em feia, era una mica el moment en què això passava de la meva vida, no? Que, clar, jo ja havia abandonat el projecte, vull dir, no... A més, no hi havia res, tothom la majoria de la gent que havia volgut seguir s'havia anat a Esquerra Republicana, no hi havia... Bueno, era una cosa que era, com per dir-ho d'una manera, fora de temps, no? Si m'hagués passat 3 anys abans o 4 ho hagués entès, no? Però jo pensava, ostres, ara això m'incomodava bastant. La qüestió és que, bueno, vaig estar 72 hores incomunicat, et foten en un calabosso molt estret, allà vaig anar a la Direcció General de la Guàrdia Civil, amb la llei antiterrorista, estàs tancat en un quarto molt estret i allà te van traient, te van fent preguntes, te prenen les empremtes. Recordo que hi havia un policia molt burro que em deia, esto de tierra libre, ¿qué cojones es esto? Diu, ¿sois ecologistas? ¿Que tierra libre? Yo digo, no, somos independentistas. ¿Pero ecologistas? Digo, sí, también. Y entonces, ¿qué pasa? ¿Que no queréis que se hagan pisos? Digo, porque si no se hacen pisos, ¿dónde coño va a vivir la gente? Tot era molt... Després, no sé, recordo que m'agafaven, em portaven allà... Està fuerte, macho? Allò que diu, va al gimnasio, i ara aquell diu, estim, aquest. Però, esclar, el que més te desubica és que, primer, que ja portes moltes hores en cotxe, penses tot el que passarà, tens por, i clar, i estàs allà tancat i no saps si és de dia, de nit, i clar, 3 dies així, hòstia, es fan eterns perquè no tens referències, i és un quarto estret així, no parles amb ningú i el cervell te va a 100 per hora. La qüestió és que a mi em va fer venir en Garzón, em va fer declarar, el vaig tenir allà davant, i aquest tio, bueno, em diu, bueno, ¿ustedes qué quieren? Dic, nosotros queremos la independencia. Dic, y diu, pero ¿a usted le parece bien todo esto, el terrorismo y todo esto? Dic, es lo mismo que ustedes con los franceses. Agustina de Aragón para los franceses era una... Bueno, ya no me venga con Monsergas, el tio ja no va voler entrar, no? I res, llavors va venir Manel Mir i em va dir, uita, tu, què penses fer? Diu, si te arrepenteixes, te'n vas cap a casa, i si no, te'n vas al Calameco, tu tries. I jo vaig dir, doncs mira, saps què, me'n vaig cap a casa. I vaig dir, si m'arrepiento, i cap a casa. I això és el que va passar. Llavors vaig tornar aquí, va ser molt dur, perquè per una persona que, collons, que ets a la... Sincerament, vaig trobar molta gent que quan jo li deia, tu, vull anar a cardar un petardo allà, vens? No, vés-hi tu sol, que jo soc polític. Doncs molts d'aquests me deien, després me miraven com dient, hòstia, tu, t'has reinsertat. Dic, bueno, però és que quin puto sentit té si no hi ha organització, si no hi ha res, si no hi ha estratègia, si això, quin sentit té perdre 2 anys de la meva vida. Però també us diré que si fos ara, no ho faria, perquè després emocionalment ho vaig pagar molt car, perquè me vaig sentir
molt malament, però les coses, quan ja estan fetes i s'ha de mirar d'aprendre de tot. I a partir d'això, doncs, el que us diré és que paradoxalment abans érem molt pocs i teníem molta il·lusió, i ara, què més voldríem que ser com ara, no? Que l'independentisme, jo mai m'hagués... En aquell moment jo creia que això era cosa de poc temps, i ara veig que, bueno, que queda molta feina per fer, i penso que ara estem en un impàs, que no hem de defallir, i que el que ens cal, ara tindrem una gran oportunitat, que és el referèndum d'Escòcia, i això tornarà a pujar. La gent està decebuda, perquè els líders que hem tingut no han fet la feina i hem fet errors molt grans, com barallant-se entre nosaltres. Però jo penso que no hi ha ningú que hagi deixat de ser independentista. La gent segueix volent això, perquè un cop arribes a aquestes conviccions no hi ha marxa enrere. Espanya no ens seduirà mai, perquè l'únic que vol Espanya és munyir-se. Per Espanya som unitats productives. Llavors, penso que no hem de perdre l'esperança i estic convençut que el dia que arribi, que tinguem un lideratge potent, una persona que ens generi respecte i confiança, no gent que només parla i que ens n'hem cansat ja de sentir promeses i no hi ha fets. El dia que hi hagi fets, tindrem unitat. I jo penso que el que no es pot fer és abandonar la tovallola i desanimar-se, no? Tot i que reconec que la situació actual és bastant dura i decebedora, però esperem que no duri sempre. En fi, això ha estat com una teràpia. Us passo a en Carles Bonaventura, que ho va viure d'una altra manera, però jo només puc parlar de la meva. A mi, bueno, en Miquel crec que em van detenir al setembre, no?, del 92. Jo vaig formar part de la primera onada, de la onada del juny del 92. A mi em van venir a buscar al diari on treballava i se'm van emportar sense que ningú se n'enterés. Vaig desaparèixer d'allà i la gent deia: on és aquest? Vull com la feina se li acumula i on collons ha anat? No hi és enlloc, què se n'ha fet? I al cap d'una estona, encara no sé com, es van assabentar que se m'havien portat la Guàrdia Civil i que estava aquí a la caserna. Un cop allà doncs, em comuniquen que estava arrestat sota l'aplicació de la llei antiterrorista i que l'endemà em portarien a Madrid per ordre del jutge Baltasar Garzón. La diferència potser amb en Miquel al setembre és que al juny tots els que vam anar a parar a Madrid a les dependències de la Guàrdia Civil tots vam ser torturats i tots vam rebre maltractaments i tots vam ser apallissats i tots vam rebre tortura psicològica perquè ens deien que tenien la companya, la família detinguda, que li farien qualsevol cosa i que havia de dir tot el que jo sapigués. I et feien preguntes inversemblants perquè et preguntaven per dates de 7-8 anys enrere, que és que no tinc ni idea on estava el 14 de setembre del 1986, ni idea. Però ells tenien un relat i tu l'havies de corroborar. I si no ho feies, rebies. Clar, la idea nostra, tots els detinguts, era no facilitar la feina a la Guàrdia Civil, no donar noms de ningú que no hagués estat detingut, no donar més dades, i clar, com que et negaves a segons què, doncs anaves rebent. Jo sempre dic en to de broma que vaig saber allà perquè en els còmics, quan algú li foten un cop al cap, dibuixen estrelles. Perquè jo no l'havia vist mai i llavors sí que em vaig veure. Al final ja no saps on estàs, ja no et sona res perquè són tants de cops i tantes patacades que ara fes flexions, ara la bossa, ara més cops, tot plegat per res, perquè a mi l'endemà passat em van deixar en llibertat. Però bé, vaig anar a declarar davant del jutge Baltasar Garzón, vaig dir que havia estat torturat, no em va fer cap cas. Abans havia passat per
Bé, per aquelles persones que han de vetllar per la salut dels detinguts, les forensis. Digo, intente descansar. Bueno, ya lo intento, pero no me dejan. I tot era així, tot era molt surrealista. A mi vaig a declarar amb el jutge Garzón, em diu, queda usted en libertad. Vale, molt bé. Con obligación de presentarse cada 15 días en el juzgado de su localidad. Jo vaig sortir, clar, sense ulleres, perquè se les havien quedat, sense documents, sense cordons a les sabates, i encara sort que em van deixar els diners. Vaig anar a l'estació d'autobusos, vaig agafar un autobús a la matinada, a la nit, i vaig tornar cap a Barcelona. Vaig trucar, un telèfon públic, i després allà a Barcelona ja em van venir a rebre la gent i tal, i va ser l'endemà que vaig declarar, vaig sortir en un programa de televisió, en el Telenotícies dirigit per en Salvador Alsius, i vaig explicar que tot el que estava passant a Madrid doncs era això que m'havia passat a mi. Eren tortures, eren maltractaments, es va muntar un escàndol considerable, va parlar en Pujol, va parlar tothom, no, és impossible que en Espanya se torture, alguns van dir. Bé, la qüestió, jo després d'haver anat a fer una roda de premsa a Barcelona, després d'haver fet una entrevista al vespre, em penso que era al Punt, doncs l'endemà jo estava molt fet pols, vaig trucar a una infermera que coneixia i vaig entrar a urgències al Trueta, on se'm van quedar, evidentment, perquè la meva situació era bastant lamentable. Un fotògraf es va colar, em va fer una foto a l'habitació que es va publicar, després va haver més rebombori encara amb els càrrecs espanyols d'interior, Roldán, tots aquests personatges que els noms ens sonen, no? I bé, diguem que un cop veient una mica tot això, que hi havia encara gent detinguda a Madrid, que crec recordar que encara es detenia més gent, políticament alguna gent va moure fils perquè allò s'aturés. I jo vaig ser el primer que va sortir en llibertat provisional, però llavors, en mica, diguem que que deia Miquel, la persecució aquell estiu es va anar aturant una mica perquè interessava que els jocs es realitzessin amb una certa tranquil·litat i que cada 2 per 3 no hi haguessin manifestacions a favor dels presos, mogudes, concentracions, etc. I una mica abans vaig estar durant un temps presentant-me, com he dit abans, al jutjat de la meva localitat, i després vam presentar la denúncia d'aquest cas al Tribunal Europeu de Drets Humans a Estrasburg, un cop esgotades totes les vies judicials espanyoles, que evidentment no va haver-hi cap condemna a Espanya, com és habitual, i el tribunal sí, al cap de 12 anys, ens va donar la raó i va dir que Espanya havia de ser condemnada no perquè les tortures s'haguessin demostrat, sinó que perquè es va demostrar que qui havia d'investigar si hi havia hagut tortures no ho va fer. I això ja era una vulneració de la llei europea sobre aquest tema, i per tant l'estat espanyol va ser condemnat. Per les persones que vam arribar fins aquí va ser una petita victòria que després del que havia passat, doncs bé, al final com a mínim haguéssim tingut aquesta compensació i aquesta satisfacció moral. Arran d'això, només dir-vos que la repressió d'Espanya contra el poble català és una constant. A nosaltres ens va passar el 92 i se'ns va aplicar la llei antiterrorista. Ara potser en molts casos no s'aplica la llei antiterrorista, però continua havent-hi repressió. I la repressió no és aquesta tampoc dels últims anys, de les 4.000 persones que han estat reprimint. No és només aquesta. La repressió dura des de fa segles. I durant segles Espanya ha matat gent, ha empresonat gent, ha torturat gent, ha condemnat gent a l'exili, independentment, a més, del règim polític que hi hagi a l'estat espanyol. És igual que hi hagi dictadura, monarquia, democràcia, república. La relació d'Espanya vers Catalunya sempre és aquesta, sempre és la repressió. I és igual qui governi Madrid, que governi les esquerres, que governi el centre, que governi les dretes. Els catalans a Madrid no hi tenim aliats, no hi tenim amics. L'única cosa que podem esperar d'Espanya és això, és repressió. Una vegada l'ha ignorat
Francesc Ferrer, que abans ha citat en Miquel, em deia la catalanofòbia és la ideologia de masses de l'espanyolisme. I té tota la raó. La ideologia de masses de l'espanyolisme és anar contra aquelles realitats nacionals diferenciades que ara hi ha a l'estat espanyol. I si la catalanofòbia és una característica de l'estat espanyol, la repressió també ho és. Per tant, nosaltres hem de tenir clar, com he dit abans, que d'aliats a Espanya no en tindrem, que l'única manera que aquest poble serà lliure és a través de la independència i que aquesta ha de ser la prioritat per a tota la gent que aquests dies i que des de fa ja anys ens estem mobilitzant per aquest objectiu. La prioritat és la independència del poble català. Si no, no serem mai lliures. Aquesta és l'única prioritat. Els espanyols tenen molt clares les seves prioritats. Quan semblava que la cosa estava a punt de decantar-se a favor nostre, als carrers, ells es manifestaven tots junts. Vox, Ciudadanos, el PSC, el PSOE, el PP, tots junts, contra el mateix objectiu, la independència i la llibertat del poble de Catalunya. Tots contra aquest objectiu. Nosaltres no tenim tan clar a vegades les nostres prioritats. Per això jo el que demanaria és això, que les tinguem clares, que sapiguem treballar conjuntament i amb unitat, que a l'hora de fer front a la repressió hi hagi també unitat, que no utilitzem cap persona que sigui represaliada, no l'utilitzem políticament, no en vulguem treure rèdit partidista, hem d'anar tots junts contra la repressió i contra els tribunals colonials espanyols. Hem de ser dignes de tota aquella gent que al llarg dels segles ens han precedit i que també van rebre la repressió de l'estat espanyol. Només així aconseguirem el nostre objectiu, només així aconseguirem la independència. Moltes gràcies a tots, visca Catalunya lliure i visca la terra! Defensors de la terra, bon cop de falç, que tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fent caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de falç. Bon cop de falç, defensors de la terra, bon cop de falç. Visca la República! Visca! Recordem dimecres a 2:15 davant de l'audiència donar suport a en Pau. Gràcies a tothom per ser-hi, fins la setmana que ve.